és verd i blau i fa una curva suau quan creua la ribera. Omple de vida, omple de color lo camp d'arròs i l'albereda. Lo meu riu ve de molt lluny i porta dins del puny riqueses als meus peus. Gust de Cantàbria, gust de l'Aragó, sabor a pluja i Pirineu. El Delta de l'Ebre, reserva de la biosfera i parc natural, on l'Ebre i el mar Mediterrani s'abracen. Una unió natural que propicia activitats com la sempre i el cultiu del musclo, de l'ostra i de l'arròs del Delta. Productes que són l'essència d'un paisatge que viu sota una permanent pressió. La regressió per falta de sediments podria fer-lo desaparèixer en només dues dècades. Lo meu riu m'ha regalat la meua identitat i aquest orgull de ser d'on sóc. La meua infància, lo meu ben de dalt, lo meu parlar tan especial. Mira, Bert, això és el polígon on nosaltres cultivem 3 milions de quilos de musclo cada any de forma ecològica i límpia. Aquesta aigua que tenim aquí està perfecta i no es contamina des de quan no tirem res dins del mar. Aquesta és, amb tota probabilitat, una de les unitats del paisatge més amenaçades de Catalunya. Aquí ens hi passarem 2 dies per escoltar les persones que hi viuen i en viuen, però sobretot per escoltar aquest paisatge. Lluitem per l'home i l'aixada, la terra estimada. Aquí on vaig néixer i vull morir. El Delta de l'Ebre es troba entre dues comarques, el Baix Ebre i el Montsià, i són una unitat del paisatge de gairebé 31.000 hectàrees. Avui recorrerem municipis com, per exemple, Deltebre, Amposta, Sant Jaume d'Enveja, Sant Carles de la Ràpita, l'Aldea o l'Ampolla. Estirat sota els motors d'esquena terra, d'esquena terra. Vaig guanyar la meua primera peseta, mera peseta. El paisatge de la unitat del Delta de l'Ebre és el més singular de tot el territori de les Terres de l'Ebre. Aquesta singularitat dels sediments que diposita el riu, per la dinàmica fluvial, pel contacte del riu amb el mar, però sobretot són totes aquelles accions de les persones les que realment han condicionat aquest paisatge. Mireu, tota aquesta configuració que estàvem parlant té un element que és imprescindible. El riu Ebre, que entra per Amposta i fa un recorregut de 28 quilòmetres fins a la desembocadura, passant per Deltebre i per Sant Jaume d'Enveja. Però just quan arriba en aquest punt, i ho veureu a les imatges, el riu es bifurca en dos braços. Un és la pròpia desembocadura i l'altre va a l'illa de Buda, que el seu manteniment és gràcies als sediments que baixen pel riu Ebre. Aquest paisatge és tan bonic com amenaçat al mateix temps. La falta de sediments al delta, retinguts des de fa dècades als grans embassaments de l'Aragó, acceleren l'enfonsament i la regressió d'aquest espai natural. Des de fa temps hi ha moltes veus a les Terres de l'Ebre que alerten d'aquesta situació i que empenyen a la destrucció de la zona humida més gran de Catalunya. En Manolo Tomàs és una d'aquestes persones, un lluitador, la veu de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Ha encapçalat infinitat d'accions i manté el pols amb els qui donen l'esquena al delta. Manolo, està clar que el riu Ebre té uns valors identitaris intrínsecs i alguns altres que segurament s'han creat a partir de tota aquesta mobilització que vosaltres heu fet, no? Quins són aquests valors? Bueno, jo, per sintetitzar, ho ficaria en tres valors que jo crec que són els més importants. El primer és el valor mediambiental que ens dona l'Ebre i que té l'Ebre. El valor mediambiental, jo, d'alguna manera, sinó que lo separem en dos realitats diferents, però necessàries de trobar-se. Una és el valor del riu i l'altra és el valor del delta, que després, si convé, parlarem. Després està un altre valor que crec que és molt important i que ens dona a nosaltres una mica de motivació com a territori, és el cultural.
tenim una cultura concreta que si sembla poc el que seria a la resta de la Catalunya, del Principat. I és una cultura que d'alguna manera està arrelada i que s'ha promocionat i que, de la qual ens sentim bastant orgullosos. I el tercer és la redundància que comentava, és tenim el valor de la identitat, és el valor de que som ebrencs. Però això no ha sigut sempre així. Nosaltres som gent de la Terra de l'Ebre i som ebrencs. I què passa? No? Però això és a partir de la lluita del moviment social que va ajudar a que els pobles deixessin de ser pobles, a que les rivalitats locals deixessin de ser rivalitats i que tots ens uniguéssim amb un sol objectiu, que és defensar el futur del riu, que és defensar el futur del territori. Clar, i aquesta defensa de l'Ebre, tan aferrissada que heu fet, no? Que s'ha convertit en una lluita ja de fa molts anys, s'acabarà aconseguint al final l'objectiu que és que l'Ebre tingui un cabal que és el que toca, que els sediments siguin els que toquen, perquè tot això sembla que ara per ara, no? Està... Bé, jo et vull dir una cosa. La lluita que nosaltres hem començat i la plataforma fa 20 anys, però el moviment social fa més de 30, no està dissenyada per a perdre. O sigui, no som testimonials, no volem ser testimonials i no serem testimonials. L'objectiu d'aquesta lluita, i així s'ha d'acabar, és en recuperar el riu. Recuperar el flux de l'aigua circulant líquida i recuperar els sediments que estan confinats als diferents embassaments de riu amunt, que són els elements necessaris per a mantenir el delta. Clar, però com recuperem uns sediments que queden aturats en tots els embassaments que hi ha al llarg de tot el curs del riu? Bàsicament seria dissenyant i obligant a que els embassaments complissin les normatives i que els embassaments facin funcionar el que diuen les comportes de fons perquè quan hi haguin riuades puguin circular tots els sediments i puguin arribar a la desembocadura. No oblideu que el riu Ebre, durant 10 mesos a l'any de 12, no desemboca al mar. Només hi ha 2 mesos que desemboca al mar. La resta de temps queda diluït en funció del cabal, queda diluït o bé a la illa de Gràcia, que són 12 quilòmetres abans de la desembocadura, o ara, al mes de juliol i agost, a Amposta, que són 40 quilòmetres de la desembocadura. Per tant, d'alguna manera, la fórmula que nosaltres estem lluitant o que intentem implementar per a defensar el futur del riu i el futur del delta és que hi hagi el cabal suficient per arrastrar aquests sediments i que facin la seva funció. I la funció no és només cobrir el litoral, sinó és el que seria evitar la subsidència, l'esfonsament. El delta s'esfonsa. Llavors es l'esfonsa a partir de que els canals de regadiu no reparteixen les arenes que venien en les riuades. Se tracta de recuperar això per a que el delta tingui futur. I com que vosaltres no sou una plataforma que tu em dius que no esteu per perdre, No som testimonials. Quan hi ha una data en la qual vosaltres preveieu que es podrà recuperar el cabal i els sediments? Bueno, en principi no hi ha una data. En principi el que sí que hi ha és que cada vegada s'apunta a que des dels governs centrals i des d'Europa s'estan apuntant polítiques que ens poden ajudar a recuperar cabals i sediments. Hi ha un problema, i és que la gestió dels rius de l'Estat espanyol, i concretament l'Ebre, el que seria la principal característica és que és una gestió política. Abans de ser una gestió política fa que els informes o les alertes que estan fent el món científic o que està fent la societat civil moltes vegades no sigui tractada adequadament. I això és una cosa que nosaltres creiem que a poc pot entrar la modernitat i a poc se pot tindre més en compte el que seria l'opinió dels científics per una raó molt senzilla. O sigui, ho acceptem o no acceptem que estem en una crisi climàtica. Ho acceptem o no acceptem que cada vegada hi haurà menys aigua. Ho acceptem o no acceptem que els valors mediambientals tenen una importància per al futur de les persones i dels habitants dels territoris. Sí. I nosaltres estem per això. No hi ha una data, però nosaltres analitzem l'evolució de tot el moviment social, l'evolució de les polítiques que han hagut respecte al Delta i diguéssim que estem avançant, en dificultat, però avançant. Pertanyo a la llibertat i no sóc de ningú més. Ningú em diu fes o desfés, ni m'entra cap veritat. Quan es parla de l'Ebre, en Manolo és una d'aquelles veus que ressonen per totes aquestes terres. Ell, juntament amb la plataforma en defensa de l'Ebre, impulsen tota mena d'accions per convèncer tothom que cal prendre mesures i urgents per preservar aquest espai natural. Hem d'entendre també que la xarxa hidrogràfica del Delta no és només el riu, sinó que es troba totalment artificialitzada a partir de canals i sèquies, unes infraestructures de reg que són veritables elements d'aquest paisatge.
La vegetació del delta, per les seves peculiars característiques, és únic a les terres catalanes. I ho és tant per les més de 700 espècies com per la raresa de la seva vegetació. El delta, com la majoria dels deltes actuals, va començar la seva formació fa uns 6.000 anys, quan es van detenir les pujades del nivell del mar. En aquell moment, el nivell del mar es trobava entre els 100 i 120 metres per sota del nivell actual. Bueno, Albert, com ho veus, això? Home, quasi que aquesta pregunta te l'hauria de fer jo a tu, no? Però jo el que veig a simple vista és que si ja no n'hi havia prou amb tot el canvi climàtic, clar, la Glòria ha fet un mal terrible a tota aquesta zona, no? Per tant, la pregunta te la faig. Tu com valores la situació actual del delta de l'Ebre? Bueno, realment estem en una situació preocupant, és una situació d'incertesa, perquè els efectes del canvi climàtic, juntament amb altres factors, poden fer perillar la integritat del propi delta, de la placa deltaica. I si no es duen a terme les accions pertinents, bueno, és una problemàtica evident. I bueno, al delta sempre n'han hi hagut de temporals forts, però el que passa és que el Glòria no, segurament no és un cas aïllat, sinó que en el futur es poden... Que n'hi haurà més, sí, no? Sí, s'esdevindran temporals d'aquesta intensitat, perquè de fet és un dels efectes del canvi climàtic, un efecte directe. Els temporals climàtics extrems, és a dir, de més intensitat i més freqüents, més repetitius al llarg del temps. Però m'ha semblat que em parlaves de diversos factors, no només el canvi climàtic. És només el canvi climàtic, per tant, que pot alterar d'una manera considerable el delta, o hi ha molts elements que hi juguen, no? No només... Sí, no només és el canvi climàtic i els seus efectes, ja sigui la pujada progressiva del nivell del mar o inclús els temporals marítims, els temporals de llevant intensos, sinó que també aquí li hem de sumar un factor important, hem de considerar la subsidència de tota la plana deltaica. Això vindria a ser que el delta es va enfonsant uns a l'ordre de mil·límetres cada any i, bueno, claro, porta una problemàtica perquè són materials tous que es van compactant i no n'arriben de nous. És a dir, aquesta subsidència el que s'associa una mica és a la manca d'aportació de sediments nous per part del riu. O sigui, aquí entrem en aquell discurs, no?, de que els sediments de l'Ebre es van, sí, quedant atrapats, riu retinguts, amunt, no?, sí, perquè les persones construïm embassaments, no?, i els sediments queden allà. Aquest és el gran problema del delta. La falta de bueno, sediments? És una part, sí. És una part important. És una part molt important, que bueno, és el que tu comentes, és que en els sediments allí retinguts i actualment no baixa ni una quarta part dels sediments que baixaven antigament. Clar, fa si tot això li sumem, el canvi climàtic, la sobrefreqüentació, no? Perquè les persones volem mantenir el paisatge, però al mateix temps hi volem estar-hi a sobre i el volem gaudir, no? D'aquí dues dècades, tenint en compte aquestes dades que em deies, que cada any el delta s'enfonsa uns mil·límetres, d'aquí 20 anys quin delta podem veure? El que estimen alguns científics, inclús, és la desaparició, la pèrdua de fins a un 50% de superfície del delta cap a l'any 2050, més o menys. I bueno, també si no s'actua en el que és el sistema d'aiguamolls, dunes i platges, si no es fa unes actuacions determinades, els temporals de llevant seguiran impactant i seguiran produint efectes molt negatius. Mireu, ens hem aturat just aquí, a les Salines de Sant Antoni, per fer-nos una idea. Just aquí darrere comença la platja del Trabucador i, per tant, la barra del Trabucador. Aquest és un clar exemple de la dificultat que tenim les persones de trobar aquest equilibri entre desenvolupament i sostenibilitat. És a dir, per una banda, volem mantenir espais naturals tan bells com aquest, de la Salina de Sant Antoni, però al mateix temps no volem renunciar a res. I aquest equilibri és molt complicat. I moltes vegades són els més poderosos, els que tenen més força que el paisatge a l'hora d'envair-lo. I per tant no podem estar pensant contínuament que els que vinguin el dia de demà ja faran alguna cosa per arreglar lo malament que a vegades fem les coses.
Algun dia aquest debat ens l'haurem de prendre seriosament, perquè el Delta de l'Ebre, com tants espais naturals, estan en un greu perill. Històricament, el Delta ha estat poc habitat, sobretot per la insalubritat de les maresmes, les inundacions produïdes pel riu i la salinitat, que impedia el cultiu. Aquestes condicions, però, no van impedir que s'obtingués productes com la sal i el peix des de fa molts segles. Aquesta barraca és el petit museu que forma part del Centre d'Interpretació de les Barraques del Delta, una mostra sobre la vida, el treball i l'habitatge dels primers pobladors del Delta. Aquí trobarem resposta a les construccions típiques fetes amb elements naturals i quins usos tenien. Bé, aquest és un dels símbols de la colonització del Delta de l'Ebre. Com i quan es va produir? Dona, hi ha inclús escrits que diuen que des del 1300 i pico ja començaven a llaure barraques, que no és que treballen al sal. Després sí que és veritat que a final del segle XIX i a principis del segle XX va llaure, se van fer els canals tant al dret i a l'esquerra de l'Ebre i va arribar l'arròs. Llavors sí que va arribar molta immigració i va començar a ser l'expansió de les barraques. Home, déu-n'hi-do, tenint una envergadura important, eh? No eren barraques petites. No, perquè de fet el que tenien que fer és que la gent vivia dins i feia de magatzem, i si tenien animals també estaven dins de la barraca. Era un edifici únic, era rectangular i era perquè capiguessin tots dins. De fet, tenien la forma inclús per al vent de dalt i tot, perquè no es tombés la casa ni res. Clar, perquè aquesta és una zona de vent, també. Sí, molta, i per això són típiques. Vols? N'has vist cap de dins? No. Mira, que te n'ensenyo. Sí? Va, fem. Carai, que xula. Mira, Albert, aquesta és la barraca. Mira, teníem una llar de foc que ens servia per a calentar, era la zona de menjador i una mica l'estança principal de la casa, i després aquí teníem un magatzem i aquí teníem la zona del dormitori. Saps què veig? Que avui fa calor fora i aquí dins està molt bé. Sí, aguantàvem molt bé la temperatura. Les barraques estaven construïdes totes amb material que teníem per aquí a la zona. Sí, agafaven els troncs que baixaven del riu. Aquí hi ha canyes que pots agafar per aquí la zona, hi havia bova, hi havia fulles, hi havia tot el que podien ells per a fer la teulada. Sí, s'aprofitava tot. Sí, el que feien primer era ficar aquests troncs i pujaven l'estructura i després agafaven en canyes, les lligaven totes i feien la paret. I dalt està lligat tot, tot ben ficat en la bova. Clar, o en el borró. Asseguraven els pilars, diguem, no? I a partir sí, perquè baix no hi ha ni fonaments. No simplement, hi ha fonaments? No, simplement agafaven i feien la terra superllisa, supercompactada, i ja començaven a enclavar. Clar, per tant, aquí feien vida, no? Com aquest... Sí, sí, totalment. Tot. I si hi havia un animal, també anava aquí dins. També anava aquí dins? Tot anava aquí dins. L'estança principal, l'habitació, i aquí veig que hi ha el magatzem de les eines. El magatzem, el rebost, el que fos. Com ara, que ens fan falta tantes habitacions. Sí, per això. No, millor perquè la llar de foc ja te donava per escalfar tota la zona. Han estat tots junts i recollits. Després ficaven calç per dins i per fora i barraca acabada. Hem de recular fins al 1860, amb la construcció del canal del marge dret de l'Ebre, i el 1912, amb la construcció del canal de l'esquerra, quan es va produir la colonització agrària definitiva del Delta, i per tant, el paisatge va començar a tenir la forma que veiem actualment. Amb la introducció massiva del cultiu d'arròs, es van reduir molt les llacunes i maresmes, i es va introduir la gambúsia, un peix que s'alimenta de les larves del mosquit. És en aquell moment quan es comencen a produir enfrontaments entre agricultors i pescadors, perquè l'aigua dels arrossars afectava les aigües de les llacunes. Es pot dir que el cultiu de l'arròs es converteix en l'activitat humana dominant. I aquest que veieu és el molí d'en Rafalet, a Deltebre, l'únic molí artesà de fusta del Delta de l'Ebre que actualment està en funcionament, aquí i a Espanya. El 2008 va ser catalogat per la Generalitat com a Museu de l'Arròs. Aquí s'hi elabora de forma artesanal i tradicional amb una producció limitada. Hola, Tere. Hola, Albert. Què tal? Com estem? Tot bé? Molt bé, sí, quina il·lusió. Doncs mira, preparant per a poder engegar el molí i
preparant el guarí. Aquest és el famós molí de Rafalet? Sí, sí, sí. Que és l'únic d'Espanya que funciona, de fusta... Sí, sí, encara funciona. És un món. Saps com funciona? No en tinc ni idea. No? No m'hi he vist mai cap. Jo sempre m'imagino que els molins, no? Sí. Tradicionals... No, no, és l'únic que queda en funcionament i si vols t'explico, t'he fet 5 cèntims de com... Sí, sí, tant. Així una mica ràpid. Va, una classe pràctica. Pues bueno, lo primer que fem és que guardem tot l'arròs en closca en ramones. Això són ramones? Això són ramones. Ramones. Sí, aquí al poble, ramones sempre. Llavors obrim la tolva i anem arrambant una mica perquè pugui entrar al molí. Vale. I llavors tot veràs que hi ha moltes pujades i baixades perquè l'arròs sempre va pujant i baixant. Perquè és un procés mecànic. Perquè l'arròs te surt en closca, veus? Això és l'arròs en closca. Vale. Això és bomba. Sí. Aquest és el bomba. Aquest és el bomba. Ara preguntaré de les varietats, perquè això també és un món, És un món, sí. Veus, li treus la closca, com he fet jo ara aquí. Sí. I això és el que va fent el molí. Primer li treu la closca per una descascaradora i després va seguint, li treus la pallofa i mos queda un arròs integral. Això molt ràpid, Llavors va passant per uns cons d'esmeril, l'esmeril és una espècie de pedra pomes, molt abrasiva, que és com si mos llimessin les ungles i li surt un polvet, que nosaltres diem aquí al poble farinasses. Farinasses. Sí, seria com un cilindre. I això sempre és un procés tradicional a tot arreu? Sí, sí, passa que està més modern i no ho veus, i molt ancestral que ho pots veure i ho pots tocar. I abans parlàvem de les varietats. Sí, hem parlat una mica de les varietats. Què n'hi ha? 2, 3, 5, 10? Oh, n'hi ha moltes. Més? I cada any n'hi surten de noves. Ah, sí? Sí. Passa que n'hi ha unes que són més... que tenen després un... surten millor. Bé, és com si parlem de roba o d'altres eines d'internet o el que sigui, doncs n'hi ha que es queden al calaix i n'hi ha que siguixen. Clar, i la pregunta de quina és la millor varietat d'arròs? Depèn del teu gust. Ah! Però, clar, n'hi ha moltes. Vull dir, nosaltres aquí, per exemple, autòctones d'aquí, fem el bomba, el marisma, el bahia i l'ecològic. Són autòctones d'aquí. I el gran reserva. I quan jo menjo un arròs, quan compro un paquet d'arròs vostre, són moltes varietats allà mateix? No, tu quan compres un paquet... El molí de Rafalet només fa arrossos monovarietals. O sigui que en un paquet hi ha un tipus d'arròs. Només hi ha una varietat d'arròs. I és anquella. Vull dir, no hi ha cap res. Perquè quan netegem el molí, que perdem 80 o 100 quilos cada vegada que canviem de varietat, aquell arròs marxa per fer botifarres o per fer un altre subproducte. No es ven mai per a menjar cuina. I com manteniu això? Perquè, clar, aquest molí data del 1935-45. Clar, trobar persones que us puguin arreglar quan s'espatlla el molí no ha de ser complicat. El meu germà i jo som la tercera generació, però el meu pare tindria 98 anys. És a dir, que estem criats com si ens haguessin criat els avis. Què passa? Que quan érem petits veníem a jugar aquí. I el meu germà, a ser xic, possiblement, i el molí s'espatllava, el meu pare li deia, ves. I mentre li feia nosa al senyor que l'estava arreglant, ell ho anava mirant. I actualment és l'única persona que el pot arreglar. És molt... Conserva'l. Conserva'l. És espatllar alguna cosa... I tu estàs treballant dalt o per dins i sents, ui, este soroll. Aquest ja no toca, no? Sí, ja no toca. Rafa, que fons soroll raro, doncs ja ve, i en seguida ja l'arreglem. Sí, sí, és un món, és un món. Sento un olor d'arròs espectacular. Hombre, Rafael, què? Albert, què tal? Com ha anat això? Bé, el teu germà ha fet una classe teòrico-pràctica. Sí, t'ho ha explicat tot. Tot, tot. Bueno, tot, tot el que em podia explicar. Home, bueno, hi ha més cosetes, però segur que ho deixet. Però jo m'he deixat portar per l'olor de l'arròs. Ah, bueno, doncs mira, aquí estem fent... Això ja fa la xup-xup. Estic provant de fer un arrosset típic dels que fèiem a casa, és un arrosset de marisc. Lo farem tot pelat, d'estos perquè no tinguéssim problemes de poder pelar i tot això, sí, i llavors a veure si us agrada, no ho sé. Molt bé. Jo faig el millor que sé. Tinc una cosa. Digue'm. Per què és, o per què, no ho sé, per què és més bo l'arròs del Delta que el de Pals, per exemple? Així és per posar... Jo t'ho diria d'una manera, jo crec que els dos llocs on se fa arròs aquí a Catalunya, els dos són espectaculars per fer arròs. Llavors cada un té el seu tarannà, i és buscar, depèn de les persones i tot, i digui, este m'agrada més o l'altre. Jo crec que l'ingredient principal, que és la base, és l'arròs, i tot el que li posis, si és adient, és boníssim. Però són diferents. Bueno, cada un té la seva particularitat, les zones són diferents. Ni conviuen al mateix clima, ni a la mateixa temperatura. El territori, no, nosaltres el tindrem un molí artesanal, familiar, i tota la vida. Intentem fer, com ens va ensenyar el meu pare i el nostre avi,
i donar-li aquest tarannà una mica diferent dintre de tot, el món global que està avui en dia, no? Bueno, Rafael, jo només et vull dir que això per la tele avui te la jugues, eh? Sí, ho intentarem, Espero que us agradi, no ho sé, jo faig l'arròs que m'ensenya mon pare... Sí, no, i ens han dit que ets el millor. Bueno, però... jo faig... La pressió te la poso. Sí, sí, no, la pressió... Perfecte, no, si la pressió l'agafo. Però igual no t'agrada el punt de l'arròs meu. Bueno, t'ho dic d'aquí una estona. Vinga. T'esperes allà? Sí, sí, espera'm que hi anem. Va, fins ara. Vinga, fins ara, estarà. Adéu. Hem lliurat moltes batalles, hem caigut tantes vegades, hem tirat un pas enrere, per després seguir endavant. Hem perdut la confiança, hem pagat ja la fiança, hem tancat a una caixeta els dimonis del passat. Per frenar la degradació dels ecosistemes naturals del Delta, l'agost del 1983 es va crear la figura del Parc Natural del Delta de l'Ebre, amb l'objectiu de salvaguardar aquests paratges i afavorir el desenvolupament econòmic i agrícola. A part de l'espai agrícola, el Delta té un gran nombre d'espais naturals amb valors estètics molt importants perquè es troben en molt bon estat de conservació. Les basses, la desembocadura del riu Ebre, les vastes platges, com la del Fangar, la de Riumar, fins a la barra del Trabucador, platges verges que pràcticament no són interrompudes. Director, com passa en pràcticament totes les zones naturals protegides, hi ha una gran dificultat, que és el que ens ve explicant tot avui a la gent del programa, no? És una zona tan bonica que té una alta freqüentació, però alhora necessita una alta protecció. I això com es fa, no? Pues sí, té la seva complicació, no? Perquè els espais naturals últimament han esdevingut una zona d'esbarjo i d'alliberament de totes les restriccions i tot el que estem passant en la pandèmia, no? I clar, de les platges del Delta, que són extenses i verges i tal, i vull dir, tenen aquest atractiu afegit, no? de la naturalitat, doncs, d'alguna manera s'han de regular i s'estan proposant, juntament amb les administracions locals i també costes, perquè aquí el Delta tot és molt complicat, fer algun tipus de regulació per a conduir, sobretot en èpoques de molta alta freqüentació, sabeu que és a l'estiu i a Setmana Santa. No? Com es gestiona un espai que se sap que es va degradant per moments i que si no canviem molt alguna filosofia, en 20 anys, això no serà així? Bueno, el Delta de l'Ebre és potser una de les zones més vulnerables, no? En quant als canvis que estan passant a nivell del planeta, a nivell de Catalunya, en el canvi climàtic i l'elevació del nivell del mar, i per tant és una zona molt vulnerable. A més, tenim afegit, és una lluita entre el riu que aboca sediments i el mar que intenta escampar-los, no? I quan ha guanyat el riu s'ha creat el Delta i ara el riu pues, no guanya, està perdent, no? Però això si estigués en un context que no visqués ningú i que no hi haguessin activitats econòmiques i així, pues, bueno, seria un xoc per a la natura, no? Però sí que és un xoc per a les persones que, a més, no estem acostumbrats a aquests canvis tan ràpids, no? Perquè molts d'aquests canvis que estem veient aquí són canvis que estan produïts per l'home, no? Per l'acció de l'home, per la regulació del riu, per el canvi climàtic i, per tant, una certa responsabilitat crec que tenim també a l'hora de mantenir el Delta o intentar lluitar per mantenir el Delta i no perdre'l, no? I no deixar-ho només a la dinàmica natural perquè estem influint molt en tots els processos que estan passant. No sembla pas que aquesta actitud vagi a canviar. No, costa diguem, molt. Ni traurem els embassaments que hi ha al llarg del recorregut de l'Ebre, ni el canvi climàtic, i som massa temps de fer massa res. Sí, per tant, sí, sí. Clar, això d'aquí 20 anys no serà així. I per tant, ens haurem d'acostumar al que vingui. Fa 20 anys no era així. Clar. I per tant, tot això ja ha canviat molt. I per tant, una, ens haurem d'anar acostumant també que les coses canvien, i l'altra, bueno, s'estan proposant actuacions per intentar, per almenys, mantenir una certa fisonomia del Delta, que no es perga, que no, d'aquí 20 anys no estigui tot inundat o gran part inundat. Les solucions que ens aporta la natura, els ecosistemes, són els que hem de potenciar, diguem-ne, no? Que les platges siguin amples, que tinguin recorregut i que puguin apaivagar una mica la força dels temporals, inclús l'elevació del nivell del mar, etc. Hi ha moltes coses a fer. Aquí, les estructures dures que a vegades s'han proposat, com ficar dics i això, segurament no funcionen. A orillas del río Ebro sigue caminando la niña que fui. Delta sobre el mar, agua dulce y sal y el viento rojo que tiñe las nubes. Abuelos llenos de paz que me enseñaron a amar y ese olor de la tierra mojada.
Les activitats tradicionals, com l'extracció de sal i sosa, la pesca, la caça i la ramaderia, mantenen una economia de mercat que ha perdurat en el temps. La pesca i l'extracció de marisc són activitats que encara es fan amb mètodes tradicionals, i l'extracció de sal compta amb més de 2 segles d'història. Actualment, només es dona a la Punta de la Banya, un lloc que en aquest moment no s'hi pot accedir. Ens trobem a la Badia dels Alfacs, al Delta de l'Ebre, on hi trobem l'empresa musclera L'Avi Agustí. El 2016, l'Agustí va rebre el Guardó de Turisme de Catalunya com la millor experiència turística. El projecte va començar el 2005. El primer negoci que vam intentar fer va ser fer les muscleres i posar en marxa això, però ens vam donar compte que aquí no venia ningú, no teníem mercat, vam passar uns anys fatals, i llavors és quan me se va ocorrir fer això per a veure si podia fer vindre la gent aquí. Jo sempre diria... Quan diu fer això, vol dir fer les muscleres, que siguin visitables... Fer la caseta. Fer la caseta, aquí sí. Va, és un restaurant. Sí, transformar la caseta que era de treballar en un restaurantet petit. I quan fa que el té muntat? De 7 anys. L'any 2016 me van galardonar pel millor experiència turística de Catalunya. Sí, sí. Abans m'explicava que no fa tants anys tot el sobrant del musclo es llançava tot a la mar. Sí, senyor. I això eren milions de quilos... 1 milió de quilos cada any. Cada any? Sí. I això es va acabar? Això se va acabar ràpid. Vam dir, aquí no hem de contaminar, això ha de ser límpio, ha de ser bo. Mos va costar molt dir a la gent i fer-los creure de que no s'havia de fer. Ah, perquè el pràctic és arribar i llançar-ho tot al mar. Mira, ara mos paguem cada any 600 o 700 euros per viver de reciclar això. O sigui que se'n val 50.000 euros cada any, entre tots, que nosaltres, per no tirar res aquí dins. Expliqui'm com es fan els musclos. Venen sols aquí a les xarxes o s'hi posa una mena de parany perquè s'hi faci, no...? No, el musclo, ara, quan el traiem per al mercat, ja veus que porten la cria pegada. El mateix musclo ja porta la cria. I esta cria, en un tub de 100, posem una xarxa espessa dins de cotó, sí, i una de nylon per fora. I als 15 dies marxa, se podreix la de cotó i el musclo ja està enganxat a la de un subjectador perquè no caigui tot al fons. Esclar, perquè si no iria sí, baixant a baix. Si no, baixaria tot. I llavors la xarxa ja es podreix als 15 o 20 dies i queda enganxat ja a la xarxa de nylon. Clar, nosaltres fins ara hem estat acostumats a parlar del conreu en terra ferma, no el conreu al mar. Ja, ja. En terra ferma s'utilitzen... Molts processos ecològics. Aquí també existeixen a mar? Ecològic ho és això. Això és totalment ecològic. Més ecològic que això. Aquí no s'hi posa res. Aquí no posem res nosaltres. Al revés, l'aigua... Este bitxo s'alimenta del plàncton que porta l'aigua. És per això que si l'aigua és salada, és salat, i si l'aigua és dolça, és dolç. Clar. I ara la pregunta del milió. Per què el musclo d'aquí és tan apreciat i és diferent de la resta? Per això que em deia de l'aigua? Sí. Això m'ha costat molt, molt descobrir-ho, perquè m'ha tocat anar molt pel món. A mi m'agrada anar pel món, m'encanta. I m'he donat compte que a Holanda el musclo i l'ostra i tot això és dolç, i allí plou molt, hi ha molta aigua dolça. El delta de Po també és dolç, contra l'alt, perquè hi ha molta aigua dels Alps. Ja està bé, ja, ahí va bastant bé. I aquí doncs, tenim un equilibri. Tenim l'aigua, una part d'aigua del riu Ebre, 25 metres cúbics per segon, que entra aquí i se mescla. Que es barreja amb la mar salada. Barreja el mar, en l'aigua del mar, i aquí està el sabor este tan especial que tenim a tot el marisc que és d'aquí del delta. Avi Agustí, i quan es tarda a formar-se
això, tot aquest munt de músculs. Això és un any. Això és un any? Des de l'any passat, al maig, fins ara. Un any perquè creixin aquests músculs? Sí, senyor. I a l'any quants quilos en feu? Aquí fem 3 milions de quilos. Vosaltres sols? No, nosaltres. Tots? El polígono, aquí hi ha 90 muscleres, de 1.500 metres quadrats cada musclera, i fem 3 milions de quilos a l'any. 3 milions de quilos? Sí, de musclo d'este. Aquí la bahia és molt bona i desenvolupa molt bé el musclo. I qui se'ls jala, aquests 3 milions? Pues des de Barcelona a València, quasi tot. Però sempre és l'arc del Mediterrani, per entendre. Sí, el Mediterrani és el que es gasta més que a cap puesto. Ara se'n comença a vendre a Madrid, a Saragossa, a la part d'Andalusia, Alicant, però no, el normal és València, Barcelona. I té competència el musclo d'aquí en Sant Carles? El nostre no en té de competència. Ah, és únic, no? Perquè quan ell surt, que s'apartiguen els altres. Això és així, és així. Has de pensar que un quilo de musclo de Galícia val 1,50 € i al mercat. I aquest nostre val 3,50, 3,80... El doble. El doble, el triple. I està aquí la caixa de Galícia i aquí la nostra. I la de Galícia es queda. Sóc esclau de lo que fui. Al llarg del programa hem parlat amb persones que ens han transmès una gran sensibilitat cap al Delta de l'Ebre. D'altra banda, una sensibilitat que és necessària si volem mantenir-lo intacte. Però aquesta segurament és una feina que no comença aquí. Comença al naixement del riu i acaba a pocs quilòmetres d'on ens trobem, a la desembocadura. Però al final, depèn de tots nosaltres que meravelles de la natura com aquesta perdurin en el temps o acabin desapareguent. Fins molt aviat, amics.